Té més de 50 anys d'experiència en el món de la pintura i les arts. Ara, un dels artistes santcugatencs més internacionals, Lluís Ribas, emprèn un nou projecte. Donarà classes de pintura a una vintena d'alumnes amb un objectiu solidari, destinar íntegrament els beneficis a Càritas de Sant Cugat, un objectiu del qual vol fer partícips els alumnes. Els alumnes s'impliquin en aquest projecte i ells mateixos administrin aquest fonto junt amb Càritas. O sigui que m'agradaria que els alumnes també es fessin conscients del problema que hi ha actualment a la ciutat. Ribas impartirà 4 classes al mes per un import de 100 euros. Qui vulgui assistir només a una classe o fer-ho de manera intermitent n'haurà de pagar 50. La data d'inici de les classes no se sap encara ni tampoc se sap l'espai on es faran, tot i que podria ser l'Escola d'Art.